Cròniques de Gothel. Capítol 113. Fugint del caos. El cel, ja de per si tèrbol per les tempestes de sorra i la pols infinita, comença a destil·lar una cendra malsana que ens cau com una gerra d'aigua negra. Eisenhorn nota una punxada al cor a cada pas que dona acostant-se a la seva benefactora, la bruixa Larissa. Eisenhorn, nos volvemos a ver, querido. ¿Qué te trae por aquí? El paladí de la justícia anuncia que vol salvar Elturel i baixar a l'infern, acabar amb el mal corrupte que ens assetja. Darrere la màscara metàl·lica només sentim unes rialles estridents que ens posen la pell de gallina. Després de fer petar la xerrada, li demanem ajuda amb el rei i, negant amb el cap, ens respon que és impossible accedir. El rei no concedeix audiència. Mentre Eisenhorn i la bruixa parlen, aquesta dona un calfred, doncs de reüll veu el bard Alistair, qui li demana que s'acosti amb un gest de mà sec. El trobador, servil, s'acosta i després d'una mica de toma i daca, la bruixa li col·loca la mà al front, com si estigués escodrinyant la seva ment. El bard s'intenta resistir, però ja és tard.
ja que ella sabia perfectament el que podia trobar a la seva ment. Després d'uns instants de mentida patètics, la bruixa poc barata li extreu la veritat sobre Noriandel, el germà perdut en la vergonya de l'incest. Larissa, però, a canvi, li explica què ha succeït amb els grans mitjans de Húbirak, doncs un ser demoníac d'immens poder, tal com un celestial, i el seu germà gran, l'esperit d'un mag tan poderós com rancorós, s'han unit en un mateix ser i van a buscar el rei, posant en risc l'estabilitat de tota la zona i probablement molt més. Al cap i a la fi, ens ofereix un tracte per sortir d'aquí, cercant Oriandel, el rei Golem, i per fer-ho ens portarà amb el seu carruatge imperial. Celebrem amb emocions fastuoses el petit èxit quan s'esvaeix tot rastre d'alegria, amb uns tremolors de terratrèmol sota nostra. El terra s'està obrint. Del subsol emergeixen uns tentacles monstruosos que apresen a dos homes tigre, que són llançats a una boca gegant amb milers de dents afilades com espases adamantines. La bèstia abissal, a més de menjar sers vius, es comença a succionar tot, s'ho empassa tot, fent que tinguem tremolors constants i caigudes a cada segon, doncs ens enfonsem a poc ja que va desapareixent tota la sorra. Eisenhorn, l'avarit de la justícia, en un gest heroic, intenta moure el carro per apartar-lo del gran forat que s'ha generat al seu costat. La resta ens llancem amb la fúria característica del grup contra les desenes de tentacles que intenten immobilitzar-nos i assediar-nos per tot arreu. L'inici de la batalla és molt prometedor, doncs Bratak i Gorthol, amb talls precisos, eliminen enemics. El coronel i Lucien aconsegueixen atrapar i abatir amb projectils a dos tentacles més. Alistair, amb màgia, ens protegeix de l'atac de nombrosos tentacles del flanc. No obstant, un d'ells aconsegueix penetrar les nostres defenses, apressant a Lucien, qui és xuclat per la boca. Però a l'últim instant, una àliga gegant, miraculosa, el salva de ser devorat. Eisenhorn, renovant forces, carrega la bruixota, traient-la del combat i el perill immediat. Alistair, el gran trobador, veient com els llangardaixos s'estan sacrificant pel grup, amb un gest de conoblesa es transforma en àguila per salvar una pobra bèstia. Però té tan mala fortuna que la presa per la vena, que li tapen els ulls, i al connectar mirades, el bar polimòrfic queda paralitzat perdent la consciència, caient com un roc a terra. El grup salvatge, recolzant-se uns en els altres com bonament poden, surten de la zona de perill on Eisenhorn té a Larissa protegida. Aquesta, observant a Alistair sota un poderós encanteri, ens tranquil·litza garantitzant la seva seguretat. De cop, comença un ritual amb la sang de basilisc i altres components nauseabuns que fan estovar Alistair fins tornar a la seva textura normal. Amb el transcurs del rite, Alistair té una revelació. Només un celestial pot desfer el vincle de Noriandel, el rei dels golems. El Bard comparteix la revelació amb la resta i tornem al clàssic joc de mirades intentant desxifrar els ulls dels altres la veritat inapel·lable. Però Gorthol i Eisenhorn tenen un moment de connexió. Zariel, el prefecte del maligne. Parlem de nou amb la bruixa i aquesta ens promet que si acabem amb el gegant de pedra ens portarà amb el rei de Carcosa en persona i podrem abandonar per fi el cementiri temporal putrefacte d'Entreplans que ens ha portat una boca gegant podrida. De fet, per part nostra, és un error de reglament. A més, la bruixa, mentalment, li pregunta a Alistair on està l'escut. Alistair es queda catatònic i no dona resposta. Doncs possiblement ja li hagi extret ella amb el seu poder. Tot seguit fa unes runes a terra, creant un forat de cuc en l'espai-temps. El creuem sentint un impacte similar al que vam tenir al creuar Entreplans, però de menor trasbals pel nostre cos i esperit. Ens trobem davant d'un paratge impressionant, doncs arribem davant d'un castell fortificat. Té unes llums màgiques a les habitacions, que sembla que no s'apaguen mai, i veiem rastres d'unes petjades molt grans, com un animal o un transport de grans dimensions. El grup es mira i es dona compte de que no estan a Carcosa, o com a mínim no sembla res que hagin vist fins ara a Carcosa. Potser, de nou, tornem a estar molt perduts. Continuarà.
Epíleg. El tinent Klaus accelera al màxim mentre un riu de suor li cau pel rostre. Si les notícies que acaben de rebre són certes, el gran líder suprem es preocuparà tant com ell, i això no és gens bo. S'endinsa dins la finca del castell i aparca just a l'entrada on la casa de guàrdies, vigilància, custòdia impertèrrita, l'assentament militar. L'entrada està custodiada amb mà de ferro pel comandant von Ribbentrop. El tinent saluda el guarda de l'entrada amb l'agut però clàssic «Heil Hitler!». Un cop sol, el soldat s'encén una cigarreta, però sentir un pas ferm i una presència d'inenarrable poder aixeca la vista per no tenir més temps que fer un crit esfereïdor. El soldat vol literalment pels aires fins a rebentar contra la caseta que connecta els guardes amb l'edificació que custodia l'entrada del gran castell. Les sirenes comencen a sonar i es propaguen per tot el campament com si fos la pesta negra. El comandant von Ribbentrop alça la vista als seus camarades transcriptors, que tenen un calfred immediat. Ràpidament atranquen la porta principal, mentre el tinent Klaus Schmidt transcriu les últimes notícies de devastació rebudes pels infiltrats a Carcosa. El tinent les entrega a l'assistent personal del comandant, qui creuant ràpidament la sala entra al despatx personal, on destaquen 2 llargues cortines nazis imperials amb l'esvàstica per bandera. Deposita les notícies a una caixa forta, i els cops i els crits són atronadors. De fet, a fora no hi ha un ser humà, només hi ha crits, matança i destrucció. Quan s'acaben els últims crits a l'exterior, tots els soldats es posicionen pel combat amb les seves mauses carregades, galleta en mà. Es fa un silenci sepulcral, molt més terrible que els crits agònics i de terror dels seus companys. Com una bomba, la porta explota en 1000 bocins i un cert petri de colossals dimensions s'interna en pas incrementable. El primer soldat que li fa front, literalment, li aplasta el cap com si d'un torn es tractés. Les ràfegues de metralletes escupen centenars de bales de gran calibre al seu enemic, qui segueix avançant sense notar cap impediment. El segon soldat és llançat amb tanta violència contra la paret que se li parteix l'espina dorsal a l'instant. La resta de soldats són aplastats sota una taula per la fúria iracunda del rei dels gòlems. El comandant, amb fins suïcides, incendia ràpidament l'estància. Les flames s'eleven en la majestuosa nit hivernal. La lluna plena reflexa els seus rajos sobre les copes dels arbres que bordegen la finca. El castell majestuós sent els primers reflexes de l'incendi que s'està generant a la seva entrada, i el gran líder suprem de Carcosa, anomenat rei, per primera vegada en molt de temps, contempla amb preocupació i horror l'horitzó.